és urgent que el Partit Popular deixi de de governar l'Estat i que, per tant, doncs que que es posin d'acord i que tinguem un com a mínim un nou govern i que es puguin afrontar aquests temes. En part, hem aconseguit a Catalunya que la resta de l'Estat no s'ha aconseguit que no hi hagi cap conveni en situació d'ultractivitat, mm. però que aquesta és la part bona de la notícia. La part dolenta és que la negociació col·lectiva està bloquejada. La patronal segueix RQR, no vulguem pactar increments salarials raonables, quan ara ja hauríem de començar a pujar els salaris per recuperar salaris, allò que se'ns va retallar per causa excepcional de la crisi, si ja no hi ha tanta crisi, s'hauria de començar d'allò, i per tant ens han debilitat. Per tant, nosaltres la reflexió que feia era, nosaltres estàvem a les meses de negociació, nosaltres estàvem en el diàleg social, hem fet molts acords, aquests acords eren per fer millores. Si no hi ha aquests acords, l'estratègia sindical ha de canviar i, per tant, s'ha de replantejar el diàleg social i l'actitud a les meses de negociació. I, per tant, l'autocrítica l'autocrítica és aquesta. Nosaltres allà on arribem i ens organitzem, ens mantenim. El problema és on no arribem. Però nosaltres el dret a, el dret a decidir és, és que és clau, és que ens hem fet majors d'edat. Nosaltres ja no només podem anar a votar cada quatre anys. Ara, el que nosaltres diem, com vaig dir a la presentació de la candidatura, a l'UGT de Catalunya i cap tothom. I aquesta és la força que ens dona, jo crec que la UGT especialment, però jo crec que els dos sindicats en tota aquesta situació política hem fet un gran paper al voltant del dret a decidir. No podem anar més enllà. És important que les dues organitzacions sindicals més importants de Catalunya segueixin tenint la força i la potència perquè canviem, perquè si continuem així, Catalunya farà fallida socialment.